Bon dia, Trafrits. Avui torno a penjar un nou vídeo després de tots aquests 24.000 mesos perquè la veritat és que he estat força enfeinat. A més, aquesta divulgació que faig per les xarxes va tenir una temporada molt seguida, molt constant, dels darrers 3 anys, i ara doncs penjaré un vídeo quan em vingui de gust, quan tingui més temps i un cop cada quan. Si tinc temps i tinc la motivació i en tinc ganes, penjaré un vídeo, i si no, doncs res, m'aniré fent contingut a Instagram, que no paro de penjar publicacions també una mica més espaiadament sobre llengua i literatura, tal com he fet aquests darrers anys. Últimament, jo diria que l'últim fet així important per la llengua és el comiat de Piqué, de Gerard Piqué, del jugador del Barça, que l'ha decidit fer en llengua catalana sense utilitzar el castellà i simplement posant aquests subtítols ha arribat a milions i milions i milions de persones d'arreu del món. Culers, sóc el Gerard. Fa setmanes, mesos, que molta gent parla de mi. Fins ara no he dit res. Però ara vull ser jo el que us parli de mi. Gerard! Hola. Per tant, és força il·lustratiu que un missatge tan internacional i que ha traspassat tantes fronteres com el comiat de Gerard Piqué del Futbol Club Barcelona l'hagi fet en català i que igualment hagi tingut tantes visites, perquè si el que vols dir interessa al món t'escoltarà, el món et traduirà i no hi ha cap mena de problema. Malgrat tot, el tema principal d'aquest vídeo tampoc vull que sigui Gerard Piqué o els influencers en català, són temes molt interessants que algun dia tractarem amb una mica més de precisió. Tanmateix, avui el que vull fer és parlar d'una filòloga que s'anomena Sonia Sierra, que em sembla estrany que sigui filòloga realment, però ho és, filòloga hispànica, i que ha fet algunes declaracions a Twitter força lamentables des del meu punt de vista respecte de la llengua catalana i respecte de la immersió, molts cops. L'últim tuit que ha fet és el següent. Llevo tiempo advirtiendo de que esto iba a pasar. Me da mucha pena que los nacionalistas hayan convertido el catalán en una lengua antipática para los jóvenes. És a dir, bàsicament comparteix aquesta notícia que ha sortit ara d'usos lingüístics de la ciutat de Barcelona en què cap barri té un percentatge de catalanoparlants habituals major del 50%. I ella, en comptes de defensar el català o en comptes d'intentar promoure'l, el que diu, perquè a veure, tots també sabem més o menys de quina corda és, o si no ho sabem, ara veurem, que això és culpa de la immersió lingüística i que això és culpa de la imposició del català. És a dir, que el seu missatge és que quan imposes una llengua es converteix en antipàtica. I bé, molta gent ha respost i molta gent que té una miqueta de cervell pensa, ostres, si una imposició d'una llengua la fa antipàtica, com és que l'anglès ha estat tan escampat arreu del món? Evidentment, un fet relacionat amb el colonialisme britànic, és a dir, amb la imposició. Perquè el castellà és una de les llengües més parlades del món. També potser és perquè han motivat la gent a parlar castellà, els han seduït, han dit, mira, et motivo, parla castellà, o perquè hi va haver un descobriment per part dels europeus del continent americà i un posterior genocidi. Potser també això hi té alguna classe de relació i en aquest genocidi, evidentment, dins d'aquest genocidi hi va haver molta imposició lingüística, a banda de cultural, de la religió i de tots aquests altres vessants que també van ser imposats. La llengua va ser un element fonamental i per això ara mateix a tota l'Amèrica Llatina es parla castellà o si parlen altres llengües romàniques com el portuguès. O sigui que el català deu ser l'única llengua del món que s'imposa però que no guanya parlants sinó que en perd. En quina llengua parlen la majoria dels jutges, fiscals, la majoria jo diria que el 90%, 98%, en castellà. En quina llengua parla la Policia Nacional de l'Estat del qual formen part? En castellà. En quina llengua parlen la majoria de mitjans de comunicació? En castellà. En quina llengua hi ha més contingut d'oci actualment? En castellà. En quina llengua, a veure, podríem pensar en moltíssimes situacions. Els cinemes, en castellà, els videojocs, en castellà, les xarxes socials en general, en castellà. Tot això està en castellà. La majoria d'obres teatrals en castellà. La majoria d'aspectes socials, culturals, d'oci, en castellà. I d'una manera molt més forta que no pas pel nombre de parlants que té a Catalunya aquesta llengua. És a dir, sí que és cert que és la llengua majoritària, per això també és graciós que s'estigui amenaçat el castellà quan és la llengua majoritària des de fa pocs anys, més o menys des de l'any 2000, estava al 50-50, i a causa de processos immigratoris, de canvis demogràfics, que és l'aspecte principal, que poc se'n parla, trobo, però és l'aspecte més important, a causa de tots aquests processos, de tots aquests canvis, de les immigracions dels anys 60, 70, després les immigracions que va haver més tard, al 2000, tot això han fet canviar
el paisatge lingüístic dels països catalans. Mientras que en el resto de comunidades autónomas se está apostando por tener más de una lengua vehicular, aquí siguen anclados en su modelo trasnochado y caduco de los años 80 con una sola lengua vehicular. Al cap de la fi, crec que és important denunciar la hipocresia d'aquestes paraules del me da mucha pena quan el que ha fet gent com la Sònia Sierra ha estat tota l'estona des de fa anys esforçar-se perquè la situació vagi cap aquí i crear un relat totalment imaginari, totalment fals, que en el món de la filologia ningú el defensa, però que en el món polític i en el món demagògic doncs té cada cop més força, i és que el català, com que s'imposa, resulta que és una llengua antipàtica per als joves. No, aquests joves no és que parlin castellà perquè el català se'ls imposa, parlen castellà perquè el castellà és la seva llengua materna, perquè el castellà és la llengua de la seva família, dels seus amics, i per aquest mateix motiu, perquè aquests mateixos joves tinguin les mateixes oportunitats laborals i les mateixes oportunitats de desenvolupament que un catalanoparlant, han de poder dominar el català quan acaben l'educació secundària obligatòria. Per això, i a banda, doncs per mantenir la salut del català, però també és interessant per a ells que tinguin fluïdesa en català i que es puguin expressar en aquesta llengua, que és una llengua també oficial, com la Sònia Sierra sabrà, de Catalunya i dels països catalans. Per tant, això jo crec que s'hauria de tenir en compte, perquè no hi ha cap adolescent actualment que surti de l'educació secundària obligatòria sense tenir un nivell acceptable, n'hi haurà que més i n'hi haurà que menys, de castellà. En canvi, hi ha molts adolescents que acaben l'educació secundària obligatòria a Catalunya i que tenen enormes dificultats per expressar-se en català. Això passa a les zones més castellanoparlants, com les zones perifèriques de Barcelona, per exemple, entre altres llocs. I això és un fet que hauríem d'acceptar com a societat i a veure com ho solucionem. I eliminar la immersió lingüística o posar més hores de castellà, això no ho solucionarà, perquè el que has d'intentar fer és compensar. És a dir, si fora del centre educatiu el català no hi és gaire present, perquè ja us ho he dit abans, videojocs en castellà, els cinemes en castellà, les sèries de Netflix en castellà, tot el món és en castellà, almenys que a l'escola aprenguin el català i que guanyin certa fluïdesa tant escrita com oral en aquesta llengua. Aquesta gent només vol bilingüisme en els àmbits en què el català té una miqueta més de potència, una miqueta més, I en canvi, als llocs on el castellà doncs, és la llengua predominant sense cap mena de dubte, allí ja els està bé, perfecte. Llibertat, allò és llibertat i la resta és imposició. Doncs res, Lletrafets, em feia molta il·lusió fer aquest vídeo al cap d'aquests mesos que he estat amagat i espero que us hagi servit per reflexionar i per poder discernir les mentides de les veritats i també per crear una mica de debat. Sisplau, poseu als comentaris tot el que en penseu, perquè aquests temes sociolingüístics a mi m'apassionen i estem vivint, com he comentat moltes vegades, el moment crucial de la llengua catalana, que té més de 1000 anys, o fem un canvi de xip i deixem de passar-nos al castellà, mantenim el català sempre, o la situació, com estem veient, és força complexa i crua. Hem de reaccionar als catalanoparlants i si alguns parlen castellà, doncs parlen català, que per això són bilingües, no? Doncs si l'altra persona és bilingüe també entendrà el català sense cap mena de problema. No hem de ser sempre els catalans qui, educadament, canviem de llengua. No sigui cas que a l'altra persona li agafi un infart, per l'amor de Déu. I res, ha estat un plaer haver fet aquest vídeo i ens veiem a la pròxima.